Hola, jo sóc el Germà Price i he vingut per compartir amb tu aquest llibre genial. Hola, jo sóc el germà gran. Parle d'aquí d'Amèrica de fa molts i molts anys. I té tants moments brillants que no et podràs ni creure com la vida et pot canviar. Hola, jo sóc el germà Grimm i vinc per compartir amb tu aquest llibre de Jesucrist. Hola, jo sóc el germà Iam. Sabíeu que Jesús va viure aquí als Estats Units? Si vols, ja pots llegir-ho tot en aquest llibret que és gratis, no has de pagar pas. Hola! Jo sóc el germà Smith, us puc deixar aquest llibre i el llegiu tranquil·lament. Jo us el deixo aquí, té molta informació que us pot anar molt i molt bé. Me llamo hermana Iam. I dius al paradís, és superguai. I si et deixes entrar t'ensenyarem com es pot fer. I tu no et podràs ni creure com la vida canviarà.